Catalunya Ràdio arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Una hora amb tota l'actualitat del dia sense cap mena de rigor informatiu. Tot el que no cal saber quan no ho vol saber. Si és veritat, seria el rècord Guinness. Amb Xavi Cazorla, Ernest Codina, Joel Díaz i Candela Figueres. Molt bona tarda a tothom. Són les 6 i 6 minuts i això és l'APM, un programa que t'explica absolutament tot el que no cal saber quan no ho vol saber. I aquesta tarda de dimarts ho farem amb l'Isma Cebrián i en Lluís Armengol a la realització tècnica i de vídeo. Sí, senyor. Olé! Bravo. Bravo. Dos homes que asseguren que en cap cas han falsificat el seu carnet de conduir, tot i que ho pugui semblar per l'actitud temerària que sovint se'ls observa a la carretera. No estamos en condiciones de coger, como digo, el coche. Amigos, por favor, cuando conduzcáis, no coges el coche. Sí. Hòstia, pues no ho entenc. Programa número 1033, que són els dies que falten perquè entre estirar uns i cedir els altres, Esquerra i Junts per Catalunya es posin d'acord. Nosaltres ja no ho veurem. No. El Cristo que hi ha ara mateix al Parlament té la població molt perduda. Molt. Això convindrem amb aquesta qüestió. Sí, 100% d'acord. La gent està esgotadíssima i només hi ha una cosa que faci més mandra que el propi bloqueig de les negociacions, que és... tornar a votar. Efectivament, companys, i el que és més greu és que hores d'ara, el més calent és a l'Aigüera. És a l'Aigüera, sí. És a l'Aigüera. Doncs mira, jo us dic que espavilin, perquè si d'aquí a 15 dies Pere Aragonès no aconsegueix els suports per ser investit, automàticament anirem a eleccions, i això vol dir una nova campanya electoral. ¿Por qué, señor? ¿Por qué? ¿Por qué tú un año esperando para que moverte? Para que todo el mundo con toda la fe del alma. Vale, señora. Para que nos haga esto hoy. Vale. ¿Por qué? Això era aquest matí davant de la seu d'Esquerra, una senyora que després ha anat a la seu de Junts per Catalunya. Bé, ho baixem una mica al carrer, ho farem tot molt gràfic. Sí, baixem molt al carrer, sisplau. En aquests moments és que els republicans... On ho teníem, ara? Però a la política. Ara estem al carrer, ja. Ara ja estem al carrer. I espera que acabarem després del soterrani. Sí. L'última hora és que els republicans estan fent més trucades en aquests moments que un comercial de Vodafone per intentar trobar els suports que necessiten. Heu de pensar que fins i tot han trucat els comuns. Ui. Hola. Sí, que és greu. Això ja no és ser indepe, llavors. No, perquè jo ho entengui, faig una metàfora futbolística. Ara mateix seria com quan Esquerra Republicana està intentant buscar aquell gol a l'últim minut que li permeti fer president a Pere Aragonès. Sí, jo crec que sí, no? Sí. Però els gols a l'últim minut els marca Sergio Ramos i no en veig ningú a Esquerra que tingui el perfil de Ramos. Així, una persona tatuada, cabell llarg, que ja toca tallar-se una mica perquè no li queda bé, barba... Aviam, tatuatges no ho sé perquè no l'he vist despullat, vale? Sí. Però cabell llarg i bigoti i una mica de barba, a mi em ve cap Joan Tardà. Que ja us vaig explicar, una vegada que em va demanar un cigarro a la plaça Major de Vic. I li vas donar o no? Com a anècdota em sembla justeta. Sabeu qui remataria molt bé un córner? Qui? Per alta, per guapa i perquè ho fa tot bé, na Laura. Tireu-la un córner, que el remata, na Laura. No li dic que no. Bona tarda, senyor Bonaventura Requesens. Bona tarda. Que, per qui no ho sàpiga, és president del col·lectiu de borrits que es mouen per la independència. I que s'està fent molt pesat, una mica molt pesat últimament amb el tema de la Laura Borràs. Na Laura Borràs. Na parla bé, sisplau. Ara mateix, na Laura és na primera autoritat d'en país. D'en país. Vale? I na única. Perquè, clar, aquests d'Esquerra no volen a Junts en el govern. Sí. Vale? Perquè pot preferir... normal, No, na Laura vol que parlem així. I prefereixen els comuns. Per què? Perquè no volen fer eficient el mandat efectiu de l'1 d'octubre. Aviam, jo el que crec que aquí passa és que hi ha dues parts que negocien i cadascú, doncs, evidentment, té les seves merdes, les seves prioritats. Els seus interessos. Na Laura no té merdes. No, en tot cas, senyor Bonaventura, deixem el mandat de l'1 d'octubre tranquil, vale? Perquè, pobre home, ja se l'estan follant una mica per tot arreu i potser ja ha de descansar. Hòstia, m'ha violentat aquesta imatge ara mateix, Joel. Bueno, igual li agrada, però jo diria que no. I a veure què passa, no? Perquè ara mateix, companys, com ja he comentat abans, el més calent és a l'Aigüera. És una expressió que s'ha de dir una mica així, eh?
Sí, no, es pot dir el més calent és l'aigüera. No, no, el més calent, companys, és l'aigüera. Bé, jo crec que el més fàcil seria, bàsicament, que Esquerra i Junts fessin les paus, bueno, les paus de tota la vida. Si ens estimem una mica més i ens volen evitar tornar a votar, doncs que facin les paus, si ens estimen, vaja. Sí, però és que no serà fàcil. Jo ho veig complicat. No per què, tios? Bé, també us dic que mai se sap, perquè això em sembla una mica com els programes de Pesadilla en la cocina del Chicote. Tot ho has de comparar amb Telebasura? Sí, perquè no, perquè és, al principi veus el programa i sempre veus el percal del restaurant i dius, ui, avui sí que és impossible que el Chicote no aconseguirà que aquest cambrer aprengui a fer una truita. I al final... Doncs mira, no, veig la teva comparació amb Telebasura i pujo a Hermano Mayor. És que se n'aprèn molt mirant Telecinco. A Hermano Mayor sempre al principi deies, ui, a l'Hermano Mayor, avui a la noia aquesta que està amenaçant els seus pares amb una pistola, no l'adreçarà. Aquesta no, però... I al final sí, al final la nena entrava en raó. I li ensenya els vídeos i la noia plorant, no me lo creo. No, com ho pot ser que haia amenaçat a mi padre? El encantador de perros, també, el gos, aquell gos que no fa... Que és molt conflictiu i al final... És molt bueno. Escura l'epilèpsia. Per això, jo, veient això, aquests precedents, confio que encara que ara sembla molt complicat, al final hi haurà final feliç. Final feliç entenent polític. Entenent com a final feliç que pactin. Bueno, després ja facin el que vulguin. Que hi hagi govern. Si volen fer de l'altre, no, també que el facin. No sé si recordareu aquest anunci de Coca-Cola de fa uns anys molt mític. Cariño, dile a tu padre que tiene que arreglar la luz de la entrada. Sí, vale. ¿Qué dice mamá que tienes que arreglar la luz de la entrada? Estoy muy ocupado. Dice que está muy ocupado. Dile que si nunca va a hacer nada de lo que le pido. Que si nunca vas a hacer nada de lo que te pide. Dile a tu madre que siempre está pidiendo cosas. Que siempre estás pidiendo cosas. Es increíble. Dile que no le volveré a pedir nada. Uy. El noi es veu una Coca-Cola. Dice mamá que te volvería a pedir que te casaras con ella. Oh, pell de gallina. Dice que es tonto, que le gustas mucho. Oh. Que está loca por ti. Ay, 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 ay. Tus ojos. Pell de gallina, pell de gallina, però estem faltats d'amor. No, però perdoneu-me, el país està a punt d'anar-se'n eleccions una altra vegada, Xavi, i tu jugant al joc dels anuncis. Bueno, i ja posats, pues, a mi m'agradava molt el de Hola, soy Edu, feliz Navidad. Tirem-lo, si vols. No, hola, soy Edu, feliz Navidad. Ara dedicant-ho del programa a Revival d'anuncis. És que no entenc què ve ara, no, això de la Coca-Cola. No és això, boníssim, el de l'Edu, feliz Navidad. No, el deia que l'única possible solució que hi veig aquí a l'acord entre Esquerra i Junts passa perquè... El nen d'aquest anunci, que en aquest cas el nen se suposa que és el que tenen en comú els dos partits, que seria la independència... Jo pots tornar a començar, que m'he perdut. Però si no he dit res, només he dit del nen. Escolti, el nen, que és la independència, faci doncs, aquí d'intermediari entre els punyals que fa temps que s'envien Junts i Esquerra. Com a l'anunci de Coca-Cola, però en aquest cas el nen, el que veu, doncs, clar, seria Ratafia, perquè és més català, és més lògicament, i seria una cosa així. Bien. Carinyo, digue-li a Junts a veure quan podem arreglar les negociacions. Sí, vaig. Diu la mama que a veure quan podeu arreglar les negociacions. Digue-li a ta mare que ara estic ocupat, mirant quanta gent s'ha donat d'alta al DNI del Consell de la República. Diu que està ocupat, mirant quanta gent s'ha donat d'alta al DNI del Consell de la República. Oh, digue-li que es passa el dia enganxat al Consell de la República. Diu que si algun dia deixaràs de mirar el Consell de la República. Digue-li que ho faré quan ella deixi de mirar sempre a Lledoners. Diu que ho farà quan tu deixis de mirar a Lledoners. Pues digue-li que si per una vegada que guanyo les eleccions no pot donar-me suport, que jo ja li vaig votar a favor del Torra i tot, eh? Ui. Diu que per una vegada que guanya les eleccions li podies donar suport. Digue-li a ta mare que si no volia investir a Torra haver investit el president Puigdemont a l'exili. Diu que Roger Torrent no va voler investir a Puigdemont. És que és increïble. Digue-li que mai més li tornaré a demanar res. Ui. Que jo ja governaré en solitari i, si no puc, ja anirem a les eleccions. A veure si guanya Vox d'una vegada, tanquen TV3 i ens maten a tots. Opa. Ara es veu la Coca-Cola. La Ratafia. Que és bona aquesta Ratafia. Diu que et demanaria... Demanaria tornar a fer una llista unitària que es digués Junts pel Sí, i que busqués la desconnexió amb l'Estat, amb un full de ruta molt marcat que busqués una majoria suficient al Parlament per iniciar el procés d'independència. Ostres. Que no digui tonteries, home. Diu que és tonto, que Pere Aragonès serà un gran president de la Generalitat. Molt millor que Montilla. Ja estic a punt de plorar. Que li encantaria governar la meitat de bé que ho va fer l'Artur Mas. Diu que li encanta com veu aconseguir la taula de diàleg i com se't movia el serrell quan li deies que no a Pedro Sánchez. Diu que el Rufián mai més tornarà a dir Convergència per referir-se a Junts per Catalunya.
que tornaria a votar amb tu al 9-N en una urna de cartró una i mil vegades. Llagrimeta, llagrimeta. Ostres, ara sí, eh? Pell de gallina. Ah, pell de gallina. Bueno, escolta'm, sí, sí. Això els hi hem d'enviar, eh? Sí, totalment. Sí, sí, sí. Fa les paus, segur. Ara mateix hi ha gent aturant el vehicle. Sí, sí, sí. I plorant. Abraçant-se. No, no. No, perquè, no, que no poden conduir perquè les llàgrimes clar, no els hi deixen veure la carretera. Necessiten parabrises. Sí, sí, sí. Bueno, perquè, esclar, només imaginar-te que això passa imagina. I que van unir. No, no. Mare de Déu. Jo imaginar-me el... que no sé què. Imaginar-me el rufián sense dir Convergència. Això? Bueno, o parlar en català, imagina't. Uau. És dimarts, 11 de maig del 2021, Ernest, de què no s'ha parlat prou avui? Doncs mira, que el Fernando Simón està molt emprenyat, eh? Epa, què dius? T'he cansat d'aguantar i no dir res. Ui, ui, ui. Hòstia, deu estar molt enfadat perquè li ha canviat hasta la veu. No, aquest era Jaume Creixell, que sembla mentida que treballis a l'APM, que és un tall mític, aquest. Sí, sí. Bueno, però ja sóc un col·laborador. Bé, però el Fernando Simón s'ha enfadat, com era d'esperar, després de les imatges del cap de setmana de gent celebrant la fi de l'estat d'alarma als carrers amb bastant més alcohol que no pas mascaretes. Yeah. Yo creo que como españoles, como país entero, vamos a salir mejores y muy reforzados. Pero eso no quiere decir que todos vayamos a pertenecer a ese grupo. Siempre hay gente que, desde luego, no pertenece al grupo de los sensatos. No, no estoy enfadado. No. Estoy decepcionado. Decepcionado, sí. Mucho. Estoy probablemente decepcionado, quizás hasta conmigo, porque a lo mejor no he sido capaz de transmitir el mensaje. Estoy decepcionado porque no se lo sabía transmitir a la población, tampoco se lo sabía transmitir a los medios de comunicación y tampoco se lo sabía transmitir a los políticos. When I'm tired. Es peor que enfadado, estoy decepcionado. Bona tarda, Fernando Simón, sí, i gràcies per acompanyar-nos. Acaba de dir que estàs decepcionat. Sí, doncs sí, quan algú diu que està decebut amb tu, és molt pitjor que està enfadat. Sí, sí, però sí, molt sí. Pitjor. Com ho deia la meva mare, jo pensava malament. Bueno, malament. Directament et deshereda quan la mare et diu això. Yo cuando me lo decía tu madre también. Es una pequeña broma para intentar salir. No, pues otra broma sí. I te volan las cejas. Creo que ya tuviste una con unas enfermeras, una bromita que también te pasaste. Bromas, ¿Con quién estás decepcionado, Fernando? Bueno, con todos. Yo me pongo el primero de la lista. Bueno, o sea, sí, contigo mismo también. Claro, es que no he sabido transmitirle a la gente pues que estamos en una pandemia. Claro. También es verdad que la gente tampoco son concursantes del saber y ganar, precisamente, que digas, hostia, las pillan al vuelo. No, son más de mujeres y hombres y viceversa. Exacto. Sí. Bueno, el cas és que no només està emprenyat amb la població, amb la gent que va sortir el dissabte a la nit, sinó també ha fotut la culpa als mitjans de comunicació. Aquí detrás mío no hay ahora mismo ningún contador de tamaño gigante diciendo el número de días que quedan para que podamos tener una siguiente ola o diciendo el número de días que quedan para que podamos ver un incremento de casos en algunos grupos de edad. Pero eso sí que lo vimos en la televisión este fin de semana para saber y contar los minutos que quedaban para el fin del estado de alarma. Es motiu de cese. Bueno, es que ya está bien, ¿eh? Bueno, la gent ja està una mica cansada, sí, no?, dels altres números. Claro, es culpa de la gente, sí, sí. No, es que vosotros los primeros, que en el toque de queda esto va a ser como en fin de año, hombre. Ay, m'estic sentint fatal. Sí, bueno, es que una mica culpa nostra va ser, també. Sí, estoy decepcionado. Decepcionado, le habéis dado una publicidad al fin del toque de queda el sábado en el Sálvame de Luz. ¿Miras el Sálvame de Luz? Bueno, lo estaba mirando por un tema de... ¿De qué te gusta? Sí, estaba calculando unas R's y bueno, es que me gusta mucho. Interrumpieron un poli de Luz que le estaban haciendo a la mujer del mecánico de Rocito para recordarlo del toque de queda. Bueno. O sea, la mujer estaba a punto de hablar de temas importantes. Vamos a hablar un momento, es que se acaba el todo. Bueno, Fernando, claro, la gent també l'has d'entendre. Era notícia, dissabte era notícia. Sí, però bé, el cert és que fa uns dies a l'entrevista amb l'Evole, a Fernando Simón va dir que escoltava la música del seu nebot, perquè Fernando sobrino, tens un nebot, tens un nebot, que té un grup, que es diu De la Cueva, i a la revista Vanity Fair han entrevistat aquest noi. Son ellos, toma ya. Ah, molt bé. És un rotllo així, disco, no? Un disco funky dels 70, no? Oh, yeah. Una mica Casa Azul, també, no? Una miqueta, un rotllet, eh? No sé, bé. Home, i Milky Way. El nebot del Fernando Simón es diu Pedro Simón, i a l'entrevista explica que quan fan videotrucades familiars, tu, Fernando, que ets aquí ara, no els hi fots massa la brasa tampoc amb el tema de les restriccions. No, perquè hay que saber desconectar de lo que es la pandèmia con la família. Algo que t'interessa. Però, en canvi, que quan et pregunten per alguna notícia nova que ha sortit de la pandèmia, et poses en plan...
et posa en plan roda de premsa, ah, sí, i comences a parlar com a la tele. Això perquè ho fas, Fernando? Bueno, porque a uno le sale de formación profesional. Una vez recuerdo un momento muy gracioso en una videollamada familiar muy halagüeña que estábamos haciendo. Con mi sobrino, en este caso, estaban sus padres, que es mi hermano. Toda la familia. Éramos 87 Fernandos, Simones. No se veía nada porque eran todos cejas en la pantalla. Me preguntaron que por qué no... Bueno, no me acuerdo qué cuestión. Me puse a explicarle con tecnicismos propios de una conferencia de prensa y, hasta me atraganté con una almendra mientras se lo explicaba. ¿Cómo? Porque es lo que hago. Qué buena la anécdota, ¿verdad? Que dius això de l'ametlla, li pregunten també en aquesta entrevista al teu nebot que quants cops li han fet la broma de l'almendra quan li agafa tos al nebot. I diu que constantment, tot i que el teu nebot és més de cacauets, va explicar l'entrevista. Això és com ser del Barça i del Madrid, no? Si tu fueres de... No s'ha transmès l'afició. No, en este caso no se ha transmitido la pandemia. El almendrismo, ¿no? Claro. Bueno, cacahuete es como si fuera un elefante. Es un imbécil por comer cacahuete. Hombre, es que... ¿Cómo va a comer cacahuete? Bueno, perdonad, es que quizás por el enfado del fin de semana que aún me dura la decepción. Bueno, tú sens molt el culo de l'ametlla, ¿no? Claro. Yo soy desde pequeñito, siempre había soñado con la almendra. Es normal, Fernando, es normal. De fet, ara estava pensant que ahir la Guàrdia Urbana va tornar a desallotjar gent fent botellón a Barcelona, Me cago en dilluns. Era dilluns, imagina't. I a Madrid, 3/4 del mateix. De fet, allà ja fa temps que surten. Imagineu-vos ara, doncs. I, per cert, no sé si sabíeu ja que el jovent de madrileny té un nou ídol. Sí. És aquest. Es el nou Cristiano Ronaldo, ¿no? Una mica. Bueno, pobre gente, claro. No vamos a juzgarles tampoco por eso. No, sí, juzguémosles. No, yo sé de gente que... Porque me ha llegado a través de las redes sociales que canten Fernando... No. Fernando. Sí, però això es parla del pilot aquell de cotxes. L'Alonso. Bueno, claro, os vende más el populismo y por eso vais a otra cosa. Però espereu-vos, perquè encara tenim un altre tall. Jo no me iba. No, però jo és una manera de parlar. Volia dir que tenim un altre tall de gent donant-ho tot a la nit madrilenya. Beben, cantan e increpan a los coches que pasan y vecinos. Estaban tirando agua muy feo. Esta calle, si no les gusta, pues que se vayan a otro barrio. Es histórico, es historia. La historia de España, historia del mundo. ¡Borrachos perdidos! ¡Libertad, joder, por fin! El virus sigue, pero no puedes parar a la gente. ¿Qué os parece que haya tanta gente aquí? Precioso. El coronavirus sale a partir de las 11. Esto es un desmadre. Yo elijo libertad. Pero... un poquito de comunismo no viene mal. Esto es nuestra responsabilidad y entiendo que no está bien. Yo no estoy de acuerdo con esto. Porque ahora vamos a ver la incidencia que va a haber de aquí a estas... Pero tú estás aquí ahora mismo. Estoy aquí ahora mismo. Sí. Es verdad que estoy aquí ahora mismo, pero porque se me permite. Bueno, una mica contradictori, nivell acadèmic baix en general. També, per cert, Fernando Simón, deus estar bastant emprenyat després de saber que aquest cap de setmana l'Hospital del Mar de Barcelona ha atès 10 vegades més intoxicacions per alcohol i drogues que malalts de coronavirus des del final de l'estat d'alarma. Viva el vino! Clar. És una vergonya. Certament, això que deies, Hermenegild. Ernest, és una vergonya. Aquest senyor és el doctor Cagat, que és el doctor del programa. Bona tarda. Deia que és una vergonya. Com valora aquesta dada que acabo de dir? És una vergonya. Això ja ho ha dit, doctor Cagat, sisplau. Bona tarda. Deia que és una vergonya. Hermenegild, el fet que hi hagi 10 vegades més intoxicacions per alcohol i drogues que malalts per coronavirus. I, per tant, companys, companyes, de cara a acabar amb la pandèmia, anem pel bon camí. Felicitats a tots. I com, per què diu del bon camí? Home, perquè ja hi ha menys contagiats de pandèmia que alcohòlics. Llavors, anem bé per acabar amb la pandèmia. I a continuació, si m'ho permeteu, passo a actualitzar les dades. No, perdoni, és que això de comentar la R, l'índex de rebrot i tot això, aquí en aquest programa no ho fem nosaltres. No, això aquí fem humor. Jo aquestes dades que dius tu no les entenc. Llavors quines dades dius? Jo us relato les que sí que entenc, que són... Dades d'avui. Augmenta la pressió a la sien per maldecap de ressaca. Sí, actualment tenim un 10% també de catalans amb unes dues dosis de Jägermeister al fetge. Bueno, aquests ja estan vacunats. Baixa 2 punts l'índex de persones infectades pel virus. No torno a veure, t'ho juro. Sí, és dimarts i ja m'encaixa. Augmenta molt en 5 punts percentuals l'índex de contagi per esquitxada d'un vòmit fruit d'una borratxera. No, és un índex que a la que et despistes puja, sí. I preveient com està el tema sense toc de queda i les ganes de festa que té la gent, puja fins al 250 40% la R de l'índex de risc que et posin garrafon. Perquè aquests dies posaran garrafon. Moltes gràcies, doctor Ramon Cagat. Seguirem atents a aquestes dades que no serveixen absolutament de res, però vostè ens cau bé. Jo estic a favor que el dilluns vingui a explicar-nos com està tot el tema de les intoxicacions. Jo en aquest programa ja fa temps que no mano. Jo el que sí que faria seria anar avançant. Doncs va, som-hi, vinga.
5 minuts per arribar a 6:45. Ernest Codina, tenim una mica de tarugú del dia avui? Doncs mira, la veritat és que no n'he trobat cap amic. No? En sèrio? Xavier, següent jo no sé si és el bon temps, el poder sopar fora, que m'han estovat totes aquestes noves... Sí, sobretot més relaxat. Aquestes noves variables. I és que ara ho veig tot bé, però avui és que tothom em cau de puta mare, per tant no he trobat cap tarugú, cap talòs del dia. Ernest, escolta'm, has fet la feina, ho has buscat, no l'has trobat, no passa res. Anem a publicitat i a la tornada, les notícies de la Candela i moltes més coses que ens espera. Quieta aquí! Quieta, frena. Frena't aquí, Xavi, perquè l'Ernest està de bon humor, però jo no. Jo segueixo com sempre, amargat i fastiguejat. I tinc un tarugu com una casa de pagès de gran. Evidentment que el tinc. En tinc molts. Doncs en tinc un que sobresurt. Avui cedeixo la meva secció al Joel Díaz endavant amb el tarugu, doncs. Vale, aviam. Us en recordeu de l'octubre de 2017? Sí, home, l'octubre de 2017. Jo hi era. És aquell dia que vam anar a votar a un referèndum que havia de ser vinculant i després al final era tot una broma. Sí, sí, sí. Ho recordem vagament. I us en recordeu que quan vam anar a votar van venir uns senyors molt simpàtics i ens van fotre d'hòsties i van ferir més de 1.000 persones que l'únic que volien era votar. Us sona? Això també em sona. Eren els que dormien en un vaixell dels Looney Tunes, els Piolins. Efectivament, efectivament. Doncs resulta que l'audiència de Barcelona considera que som uns exagerats i uns quantistes i que no n'hi va haver, per tant. Hòstia, doncs al final sí que hi havia tarugú del dia. Home, tu, jo no l'havia vist. Tu estàs tonto per tu. No, estàs massa alegre, massa content, ja ho ha dit, està molt content. Llegeixo textualment, Candela. Diu, l'Audiència de Barcelona ha rebutjat investigar els alts comandaments de la Policia Nacional per les càrregues de l'1 d'octubre perquè entén que no van ordenar actuar amb contundència contra els votants ni tampoc van fer servir més violència que la imprescindible per impedir el referèndum. Boi, boi, o sigui, clar, a veure, és que això de la violència també és veritat que la violència i la contundència són termes, a veure, relatius. Molt relatius. Mira, per exemple, el que per tu és violència, per ells, per exemple, és esport, per exemple, o fins i tot plaer, ojo, perquè n'hi havia que ho estaven gaudint bastant, se'ls veia la cara amb els ulls aquells fora de les òrbites. Aleshores, Joel, com acaba la cosa? Ja està? No es jutjaran? Punt final? Pelota i aquí? Punt a parte? No jutjaran a cap al càrrec. O sigui, a cap al càrrec d'aquests de la... Al càrrec. Al càrrec. No, dic a cap. Al càrrec. No jutjant a cap al càrrec. Com ni tan sols, ni tan sols... Al càrrec. Ni tan sols, insisteixo, al cap de l'operatiu dels antiavalors de la policia, que és un tal José Miguel Ruiz Iguzquiza. Iguzquiza? Que es veu... Espera, del Colegio Vasco. Sí, efectivament, és un àrbit d'aquests, ara està amb el tema del bar, que es veu que tenia com a nom en clau, a mi em fa molta gràcia, Marte, que és el déu romà de la guerra. Ah, pensava que deies com el planeta, i anava a dir per què el planeta. Dona pistes. Quin cunyat, no? També, home, posar-te Marte. Sí, una mica. Competeix directament amb aquell guàrdia civil de jo soy la tormenta. Estan allà, estan lluitant per la primera posició de cunyats d'Espanya. Aviam, doncs fa tota la pinta que el que han fet, bàsicament, és rentar-se les mans, no?, i passar tota la responsabilitat dels 1.000 ferits als policies de les porres, que bona, segons... Gràcies. Que segons l'Audiència Nacional van actuar aleshores pel seu compte. O sigui... O sigui, a veure si ho entès, que no se'ls va donar l'ordre de pagar, no? Vull dir, van ser ells que en tenien ganes. Ah, més vindria a ser. Jo crec que es van coordinar de collons perquè se'ls donava a improvisar. Sí, jo, de fet, si veus la sèrie aquella d'Antidisturbios, ja es veu que els hi donen ordres. Ells no actuen si no els hi han dit feu escolta, això. Sí, però l'Audiència Nacional no diu això, Xavi, tu. Jo us veig que esteu sorpresos, esteu estupefactes. Jo estic blanc. Ho veig a les vostres cares. L'Ernest està blanc. Pasta de boniato, fins i tot, diria. Jo també ho estava, però per això he fet una tasca. Què faig jo quan estic estupefacte? Busco informació. Llavors he fet una tasca d'investigació de les més difícils de la meva carrera, perquè ja sabeu com és la policia, que és molt opaca, si no ets la Maica Navarro. Jo ho he fet a través del Carles Nifa, que encara té més amics de la policia que la Maica Navarro, i al final he aconseguit un document de valor incalculable. Una gravació. Això sí que és periodisme. Tinc una gravació. Però a veure, Joel, no ho diguis aquí, però porta-la directament a l'Audiència Nacional, la gravació. No, perquè és una gravació que demostra que, efectivament, el tal José Miguel Ruiz, àlies Marte, el dios de la guerra, aquest jefe dels antiavalots, no va donar cap ordre explícita, repeteixo, explícita, als seus homes d'actuar amb violència contra la gent que vam anar a votar. Llavors, us poso una mica en context. Sí, vale? En context. La gravació és del circuit intern de la policia. Els walkies, aquella cosa... Els walkie-talkies. Tu has punxat la policia. A mi m'han arribat. Molt bé. Presumptament. Amb un penis drive. Llavors, si senten el tal Marte, dios de la guerra, és el jefe, i un policia nacional ras, que està a la porta d'un col·legi electoral. Ras és de Luis Moya, ras? Ras. Ras, de Sant Marc. No, que estava horitzontal. Un mindundi. Un peu, un peu. Esteu preparats? Vinga, va. És molt fort, eh? No, estic nerviosa i tot. Vale, endavant, Dau. Uf. Aquí agente Rodríguez, me recibe jefe, cambio.
Vamos a ver, Rodríguez, ¿para qué tiene usted nombre en clave? Usted se dirige a mí con el nombre que le puse, que es Agente Mourinho de ahora en adelante, ¿vale? Cambio. Vale, comisario Ruiz, perdone usted, ¿eh? Cambio. ¿Cómo que comisario Ruiz, Agente Mourinho? Que mi nombre en clave es Marte, cojones, Marte, el dios de la guerra, cambio. Vale, bueno, pues aquí Mourinho llamando a Marte, solicitando instrucciones precisas para consiguiente actuación, señor. Nos encontramos ahora mismo enfrente del colegio electoral indicado. ¿Qué hacemos, señor? ¿Cómo procedemos? Aquí hay ganas de sacar la porra a pasear, comisario, ya se lo digo, cambio. Aquí Marte, vamos a ver, agente Mourinho, actúen ustedes como saben ustedes que tienen que actuar, cambio. Pero señor Marte, le repito, precisamos órdenes concretas sobre el uso de la fuerza para con los individuos sublevados, cambio. Me cago en la puta, Mourinho. Ustedes tienen que hacer un uso proporcional de la fuerza, proporcional. ¿Sabe lo que quiere decir o no? Cambio. Sí, pero ¿proporcionar con qué, señor? Porque son gente votando mayormente pacíficamente. Cambio. Vamos a ver, Mourinho. Piense usted por sí mismo, coño. No es tan difícil. Cambio. Pero, comisario Marte, si siempre me dice usted que los policías no estamos para pensar, que estamos para obedecer, yo me he olvidado de pensar ya. Deme órdenes concretas, por favor, concretas. Cambio. Agente Mourinho, a ver, vamos a ver. ¿Qué somos? Respóndame. ¿Qué somos? Cambio. Somos antidisturbios, señor. Cambio. Muy bien, Mourinho. ¿Y qué más somos? A ver, cambio. Somos españoles, señor. Españoles, cambio. Muy bien. ¿Y qué nos cantaba la gente antes de venir para Cataluña, Mourinho? Dígale bien harto. Bien harto, que lo quiero hoy, Mourinho. Cambio. Nos cantaban a por ellos, señor. A por ellos, oe. A por ellos, oe, señor. Cambio. Pues venga, ya está tardando, agente. Cambio. ¿Pero usamos la fuerza entonces o no usamos la fuerza, señor? Cambio. ¿A usted qué le pide el cuerpo, Mourinho? Cambio. Hombre, pues a mí el cuerpo me pide zarza, señor. Zarza. Cambio. Pues hala, a bailar, Mourinho. Cambio. De acuerdo, señor. Cambio. Madre mía, el gilipollas este del Mourinho. Madre mía, ¿pero qué quiere? ¿Que me coma yo el marrón? Cambio. ¿Qué dice usted, comisario Marte? Cambio. Nada, nada, chaval, mucha suerte, ¿vale? Que me he equivocado de... Nada, nada, cambio y corto. Ostres. Quin document, no? És que explícitament no li diu. No li diu. Per tant, l'audiència té raó. Té raó. Com més? La culpa a la policia. Però la policia no és tonta, eh? Els condecoren. Llavors els condecoren. Vull dir que, clar, aquí sempre paguen els mateixos. Feu una pausa per a publicitat, perquè aviam si ens condecoren nosaltres també en els dos minuts que dura la publicitat, i tornem de seguida, ara sí, amb les Candela News. I mig de set, som els de la PM de Catalunya Ràdio i sí, efectivament, arriba el moment de repassar les notícies breus amb la Candela Figueres. I comencem amb una dona britànica que assegura haver estat abduïda més de 50 vegades per extraterrestres. Més de 50. La primera vegada que els va veure corria l'any 1982. Va ser ET, segur. Ella era una nena, potser sí, i estava sola al bosc quan se li va aparèixer un boomerang de tres braços amb llumetes de colors blau i verd i un altre color que no recorda quin era. Mona. A veure si anava drogada. Podries haver menjat un bolet, alguna cosa, podria ser. A partir d'aquell moment ja van començar les abduccions rutinàries. Ah, eh? Sí, una per any, com qui es fa una neteja de boca. La dona lamenta, però, que mai ha pogut preveure la visita dels extraterrestres i que més d'una vegada li han xafat els plans importants, perquè, clar, a les abduccions no es poden fer esperar. Tenia classe de ioga, pilates... O tenia una boda. Els alienígenes tenen uns timings molt ajustats quan fan les abduccions. Clar. Bueno, també explica que en una de les abduccions els extraterrestres li van ensenyar diapositives... Com un casament,
diapositiva, eh? Què dius, ara? Un PowerPoint. Tota la tecnologia extraterrestre. Era l'any 82. No, no, perquè això ja era més gran. Ah, més gran. Va ser el primer avistament, la primera abducció. Ella, a partir d'aquí, té avistaments i abduccions. Però van amb el projector i les diapositives. Sí, no les van posant. Sí, diuen que li van posar diapositives de paisatges bonics de la Terra que es tornaven a negre, no? I ella va interpretar com els humans doncs es anàvem carregant la Terra i els extraterrestres doncs ja li feien una visió de tot el que feia. Quina metàfora per tancar aquesta. És una redacció o alguna cosa, però passa la diapositiva. És una tortura. És molt fort. Bueno, és un sistema massa modern, diria, pels extraterrestres. No, jo crec que es tirava Ponche Caballero el té, aquesta britànica. Paula Smith, que és així com es diu, perquè Paula Smith? Paula Smith. Vaig a buscar-la. Si fas a la... Com es diu? A les pàgines blanques d'Anglaterra, segur que la trobes ràpid. No surt cap, sí. També lamenta no tenir proves de tot el que explica, eh? No té proves. Oh, però sí que té uns blaus en el braç dret en forma de cercles i un altre blau a la cara en forma de triangle que li van fer durant l'última abducció. Claro. Deixa't marca. Això t'ho has fet tu, home, Paula Smith. De triangle a la cara és més xungo. Yeah. Bé, des de l'APM, com sempre, hem contactat amb l'origen, amb la font, amb la Paula Smith. La tenim? Sí, sí, la tenim, per saber tots els detalls d'aquestes estranyes abduccions. I això és el que ens ha dit. Yeah, yeah, I know it sounds weird, but it is the future. Sí, sé que sona estrany, però és la pura veritat. Els extraterrestres em visiten cada any un parell de cops. Primer els hi tenia por, però ara ja ens hem fet amics. M'expliquen els seus problemes i jo els meus. L'últim cop, el Charles, així és com li dic jo, perquè ell en realitat es diu... Em va explicar que per error havia aterrat amb el seu boomerang a Madrid. Primer no sabia on estava perquè mai no s'havia trobat a tants humans cridant i bevent al carrer un líquid groc molt semblant a l'orina humana. Però el pitjor estava per arribar, perquè poc després va xocar amb una dona morena i amb una pulsera que hi posava Libertat, que el va intentar abduir. Estava molt espantat perquè li cridava paraules com Libertat, Tabernario i a la madrilenya. Des d'aleshores, el Charles té malsons, no descansa bé i no vol tornar a la Terra. No sé. És una pena perquè és un molt bon extraterrestre i no es mereix que ningú l'abdueixi així. You motherfucker! Carai, perdona, ara estava buscant a la senyora Paula Smith aquesta i veig que va fer un dibuix de l'OVNI. Va fer un dibuix de l'OVNI? Va fer un dibuix i és el... Bueno, o sigui, és l'OVNI típic. És el típic extraterrestre, amb els ulls així... Independence Day, cara així com... Bueno, tampoc. Bueno, és que potser els OVNIs són així. Clar, és que, Xavi... No xafis, mogudes de gent boja. Exacte. I continuem perquè a falta de paritat de gènere per poder presentar-te en unes eleccions doncs te l'inventes i aquí s'acaba tot. Mm-hmm. És el que ha passat a Mèxic. Resulta que el partit de Fuerza por México, el coneixem tots, va presentar una candidatura amb 18 homes. Mm-hmm. Les autoritats locals els hi van dir... Camp de naps. Exacte, sí. Li van dir que nai-nai de la cirereta perquè incomplia les normes de paritat de gènere. Molt bé. Així que per solucionar el petit problemilla, la meitat dels homes es van tornar a apuntar al registre electoral com a dones autodeterminades. Com dius? Autodeterminades. Ja sé, que són les dones que tu dius, jo soc dona, i s'ha acabat el tema. Es van tornar transsexuals. Ah, sí, però un dia per l'altre. Sí. Ni un dia per l'altre, en segons, per poder formar govern. El millor és que la seva transformació en dona ha consistit bàsicament en posar-se una mascareta i una camisa de color rosa. No, quina merda. És així de trist. Hola, Maricinta. Oh, perdona que interrompi amb tota la meva energia tel·lúrica i et faci una mica un eclipsi de vagina. No, sí, gairebé m'espantina. Com la meva vagina eclipsant la teva vagina. Sí, sí, Candela sí. O gazela, que ara diré gazela. Gazela? Sí, la gazela és el teu animal tel·lúric. Tots portem animals a dins, és veritat. Tots i del calor que anava a dir la Cazorla i de l'Ernest. Què sóc jo? Tu ets un porc senglar. Ja t'ho he dit moltes vegades, que ets un senglar. I en Xavi? En Xavi és un gos subnormal. No passa res, perquè els gossos poden ser subnormals, es pot dir això, no passa res. No és políticament incorrecte. Perdona, i a l'Isma Juárez? Ai, a l'Isma Juárez. L'Isma Juárez... No està encertant ni el nom, la Candela, eh? És un gat pequinés. Ja sabeu que jo els noms... Doncs ara ja no me'n recordo del que anava a dir... Ah, sí, perdona, que havies vingut a què? A això. Ah, la notícia aquesta, perdona, sí, dels homes que s'havien declarat dones. Res, Candela, perdona que em veieixi, insisteixo, el teu petit cubicle d'expressió babilònica, aquesta miqueta d'estoneta que et donen per les teves cosetes. Va, vés al gra. Sí, dura més la disculpa que la intervenció. No, però és que això que has dit, Candela, m'ha fet recordar una cosa que em va passar l'any 67 a l'Amazones, quan vaig anar a conviure amb els tamarinos, que són una espècie de titís molt avançada, que té democràcia i tot. Tamarinos? Sí, tamarinos. Titís, tamarinos. Busca'ls, són simpàtics.
Bueno. Molt bé, tenen democràcia. Sí. I llavors, bueno, doncs jo m'hi vaig integrar molt bé, vaig estar vivint amb ells. Va ser presidenta. Estava totalment integrada, fins que un dia vaig dir, bueno, em presento les eleccions. Ah. Em presento les eleccions de la comunitat, de Tamarina, els titis. Les eleccions de la presidenta. Jo volia ser president dels Tamarines Amazònics. Molt bé. I em van dir, mira, Maria Cinta, tu puedes vivir con nosotros. En castellà, parlaven en castellà. Ah, sí. Perquè eren de l'Amazònia. Diu, puedes vivir con nosotros y estás muy integrada, pero, pero no te puedes presentar a las elecciones porque no eres un tamarino tamarino. Jo, és que no sé com són els tamarinos. A mi em va saber tan de greu, Ernest, tan de greu, perquè jo feia vida 100% tamarina, parlava tamarino, menjava com els tamarinos, follava amb tamarinos, que no parava, tot s'entès que ho veies tot. Dormia de cap per avall penjada d'un arbre com els tamarinos. Que són repenats, els tamarinos. Són una mena de monos molt petits i molt peluts. Molt simpàtics, molt peluts, molt peluts, molt sexuals, també. Bueno, doncs em va semblar tan injust, Candela, Gazela, que vaig dir, ah, sí, ah, sí, diu, ja veureu, tamarino racista. I em vaig disfressar de tamarino amb quatre pells. Ah, sí? Quatre pells de tamarino mort que vaig trobar, bueno, i la resta, doncs, és història. Bueno, la resta és història. Què vols dir, exactament, aquesta història que ens has explicat? Home, doncs, nena, que vaig guanyar les eleccions per majoria absoluta. Ah, sí? Nena, tres legislatures. Què dura una legislatura tamarina? Què dura? Cinc anys. Vaig estar 15 anys. Vaig fer moltes coses, vaig legalitzar el matrimoni homosexual entre tamarinos, ho vaig fer jo. Ho vaig fer jo en contra de l'Església Tamarina, que ja estava en contra. Hi ha Església Tamarina, també. Vaig baixar els impostos a les classes més baixes de tamarinos, també m'ho van agrair molt. Vaig obrir una escola. Molt bé. Vaig obrir tres hospitals de medicina alternativa. I per què no governes a Catalunya? Vaig introduir l'homeopatia. Els vaig fer vegetarians. Maria Cinta, per ja estaria bé, no? Digues que em deixis acabar la meva secció, perquè ja veig que vas fer moltes coses pels tamarinos. No, deixo d'eclipsar-te. Ara la meva vagina, deixa brillar la teva vagina. Fora l'eclipsi, no? Adéu. Té una entrevista de dues hores, Maria Cinta. És que és poc, com dues hores. Doncs, si voleu, tornem a la Maria Cinta. No, et vull tallar el rotllo. Jo prefereixo la Candela. No. Vinga, va, un noi rus conegut com Onoconda, a Instagram, ha posat a la venda part del seu cos per qui vulgui posar-li publicitat a sobre. Hòstia! Com dius? Doncs això, el sistema és molt fàcil, tu el truques, li preguntes quina part del seu cos té lliure, i li dius lo llarg que és el text que vols escriure, perquè, clar, cada text publicitari té una extensió diferent. I ell estableix la tarifa, d'acord? En pocs dies ha aconseguit 10 clients que li han pagat 11.000 euros per tatuar-li publicitat. Sí. 11.000 euros cada tatuatge? No, en total. A veure, estem parlant de Rússia. No. El preu em sembla poc. Sí, perquè si el tatuatge és de per vida... Jo he mirat l'Instagram d'aquest noi i no té gairebé 3.000 seguidors. Vull dir, 11.000 pavos per Però mira, n'estem parlant, ja n'estem parlant. Ara. Fins i tot assegura que ha hagut de rebutjar clients, o sigui, ha tingut més ofertes, però els ha rebutjat perquè no són prou seriosos, ja que l'Onoconda els fa signar un contracte i ho fa tot superlegal. Mm. Ho fa tan legal que en el contracte estableix que la publicitat mai es podrà tapar amb un altre tatuatge. O sigui, sempre haurà d'estar visible fins que es mori. És per sempre. És per sempre, és un tatuatge. Ai, pobre home, tu. Bé, aquest sistema de publicitat ens ha deixat flipats. A mi m'ha deixat flipada quan he llegit. Sí. He pensat que em voldríeu saber més, així que he tornat a aixecar el telèfon. No, he trucat a l'Onoconda. A l'Onoconda, què? Li dit, escolta, m'explica'm més d'aquests missatges publicitaris que t'estan deixant a la pell. Ah, sí. I això és el que ens ha dit. Entenc, parla català? No. Però ens hem entès. Amb el Google Translate ens hem entès. Això està sent una bogeria. No tinc pell per tant d'anunci. Ara ja porto 100 anuncis per tot el cos i estic negociant la galta esquerra. La de la cara, perquè la del cul ja la tinc tatuada. De moment, els anuncis no estan sent gaire originals. Bàsicament són de menjar per emportar, manicura francesa a domicili, taxis de 24 hores i d'una botiga de roba de segona mà. Les dues ofertes més grans les he rebut de Catalunya. Una és d'algú que es fa dir Erc i vol que em tatuï Junts, a l'Ojete. I l'altra oferta és d'un tal Junts i vol que em tatuï Aragonès a la Tita. Ah. És un desplegable que s'hi van sumant lletres. Primer només es llegeix Aragonès, però a mesura que em vaig excitant es pot llegir Aragonès Botifler. No sé exactament què vol dir, però ja m'és igual, perquè m'han pagat molts diners. Panoja. Carai, tu, doncs aquestes serien les declaracions, ja ho sabeu. Molt bé. Molt bona feina, Candela. El conflicte d'Esquerra i Junts està arribant de la publicitat de Rússia. Bueno, és internacionalitzar... És globalització. Que ens mirin des de fora, Ens estan mirant des de Rússia. Escolta, en el cas hipotètic que renovéssim, jo proposo posar APM Ràdio, el hashtag, en el... No sé si li quedaria... El front del senyor. El front del senyor. No sé si el Candela, truca-la a veure quan valdria. A veure quina part té lliure del cos. Ja, ara el truquem, però espera't, aprofita ara la publicitat que arriba ara, que és un momentet de res, i truquem. I després, Ernest,
Codina, tenim talls de tele, algun que diguis, quedeu-vos perquè heu d'escoltar això? El primer, que és una senyora valenciana que està causant molts problemes a la seva comunitat de veïns, i ara us explicaré per què. I Ana Rosa l'ha entrevistat. L'entrevista més difícil de la carrera de la... Bueno, anava a dir periodista, jo, però... Jo no m'aniria. No. Jo no m'aniria. No. Va molt la pena. No. Doncs endavant. Truquen i et pregunten què escoltes, digues l'APM Catalunya Ràdio. Cada tarda de 6 a 7, amb Xavi Cazorla i tota la trup. Cobrin les discoteques ja, que ballo fins i tot aquesta sintonia ja, eh? Mare Déu, vinga, va. 10 minuts per arribar a les 7, l'Ernest ens acaba de dir fa 15 segons que mai havia tingut 10 minuts de Smart TV. És veritat. És possible que sigui així? Sí, també m'hauria agradat que m'agafés un dia que porto 15 talls, però en porto 7, que ara, són... Ara just avui no. Sí, que, que són boníssims. Aviam. No sé si ho recordareu, però fa uns mesos us vaig explicar en aquesta secció que hi havia una senyora a València que estava causant molts problemes a la seva comunitat de veïns. Era una dona que cridava molt. Una senyora gran, pot ser? Sí, fins i tot dèiem que deixava excrements a les bústies i a les parets i a les portes dels altres pisos. No sé si ho recordareu, però la qüestió és que hi havia un enfrontament molt violent entre ella i la resta d'habitants de l'edifici. Normal, clar. Doncs bé, finalment, un equip del programa Ana Rosa ha pogut desplaçar-se fins al lloc per parlar amb aquesta senyora, per parlar amb ella, i atenció amb el testimoni, perquè jo diria que estem al davant de l'entrevista més difícil que ha hagut de fer mai Ana Rosa Quintana. Oh. Mire, aquí nos salen de las cuatro palabras. Zorra, vieja y loca. Oh. Y los servicios sociales me pagan hasta los gastos de escalera que les tengo que pagar. El ascensor día y noche. Raca, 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 raca. Raca, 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 raca. La puerta, bla, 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 bla. Raca, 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 raca. ¡Santo Dios! Georgina, ¿usted qué es, psicóloga? Y sigue con Georgina, que no me llamo Georgina. Georgina, nombre de Málaga. Adiós, ¿qué pasa? Como pego cuatro gritos, que mi madre pegaba 48... pues entonces estoy loca. No, ya. Si yo tengo un billete para Lisboa, lo que pasa que no me dejan salir del país la Guardia Civil. Vayan al aeropuerto. Madrid, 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 Madrid. Londres, Londres, Casablanca. Palma, Mallorca, Madrid, Madrid, Madrid. Londres, Casablanca, Lisboa, menos mal. A ver si se consigue tener un poco paz en esa comunidad. Aquí no habrá paz. No justice, no peace. Yo estoy amenazada de muerte, pero yo soy candidata al Parlamento Europeo. Búscalo en el boletín oficial del Estado. Yo hablo inglés, alemán, ruso, iba a decir. Pero resulta que llamo al 112 y me dicen que soy una loca. Y ahora el 112 ya me lo han bloqueado porque llamo demasiado. Y ya está la historia explicada. Hòstia, que el que diguin el 112 és lo màxim. És una entrevista desconcertant, va d'un cantó a l'altre, diu que és candidat a... Té immunitat diplomàtica, potser, per... No ho sé, no ho sé. Jo crec que és una persona que té problemes més enllà de amb la pròpia comunitat de veïns. Sí. I són problemes que no són greus perquè el 112 no li ha fet. No, el 112 li han dit directament que és una loca, però també et diré que l'Ana Rosa anar-se a fotre en aquest berenjenal ja sabia, quan enviaven el reporter allà, que això seria tall de PM. La senyora de València anirem seguint, a veure si... Jo crec que no hi tornaran a entrevistar-la. Però... Hi hauríem d'anar nosaltres, però, sí, no, però escolta'm, el suplicatori de Puigdemont i Comín i els han retirat, potser aquesta senyora... A veure, és que a mi m'interessa molt aquest tema, ara. Sí, seguirem la seva carrera. Atenció ara a la història... T'ha donat la raó del boig, sí. Anem ara... És que tinc una altra història personal que és molt interessant. És una concursant de la Trapa amb si pots, edició valenciana. És una anècdota relacionada amb la seva professió. Ella és perruquera i bàsicament el que explica ha causat molta sensació i també molta angúnia als espectadors del concurs. Lucila és perruquera, al Cabanyal. Estupendo! Què te va passar una volta amb una senyora, perquè això em pareix... Després de Nadal, ve una dona, se fa el moño per la Nochebuena, per la nit de Nadal, se fa el moño, li fem un bon cardat, i quan torna a Reixos, a llevar-se el moño, jo la poso en el llavacaps, i a la que li me n'eixo un poquet el moño, li cau algo. Que algo muy raro debió suceder. Li havia caigut un llangostí... Que algú en casa hauria fet una aposta, algun devoto, algo, diria, vols el que li aguanta la tia Maru, el que ja agosti en el cardar, tenia gambes. Un xaco! Bueno, el monyo estava ben fet perquè el monyo va aguantar un llagostí. Bueno, que jo em pregunto, a la senyora no li arribava el rebús? El rebús de la... Perquè, clar, el peix, quan el menges, a la bessura no t'aguanta ni unes hores. I aquell coixí. Fa un olor molt fort. Sí, tenint familiars així, també et dic, no vulguis... O sigui, no cal tenir enemics, que li foten la putadeta de posar-li el llagostí al monyo. Bé, anem a
més coses. Més. Antena 3, el programa de la Susana Griso, un dels seus entrevistats els ha fet una cobra pitjor que li va fer la que va fer David Bisbal a la Xenoa. Ui, sí. Per culpa dels clàssics problemes tècnics de la connexió. Ai. Se difundió la notícia de que bandes de chavales en Sevilla tenían el juego viral de ir por los barrios escogiendo víctimas al azar y dándoles palizas. No sé qué le parecerá a Fernando. Su hijo fue agredido por una de estas bandas. Fernando, buenos días. ¿Qué pasa? A ver, yo oigo fatal. Hola, Fernando. ¿Nos oye ahora? Os oigo fatal. Soy Fernando. No oigo nada. No sé si usted puede subir el volumen. O unos auriculares ayudarían también. ¿Me escucha ahora? ¿Qué lleva...? Os escucho muy mal, ni la verdad es que estoy ya sin tiempo. No me gusta hacer estas cosas así. Si me podéis, si queréis, un poco más tarde, no sé, porque me comprometí con los compañeros de Telecinco que costaría ahí 25 y 26 y se nos ha ido. No tenga usted problema. Si quiere, si necesita irse con Telecinco, no tenga problema. Mal rollo. Otro día le entrevistamos. Fins aquí, les notícies. Bueno, era un home que en aquell moment era notícia, estava molt sol·licitat. Antena 3, l'entrevista no acabava d'arrencar i diu, escolta, jo us he deixat perquè... Tinc... Però s'ho inventa, el sentia perfectament, sí, home. Sí, sí, sí. Tant. Complidor, això sí. Però jo faria el mateix perquè té més audiència a Telecinco. És líder més l'Anna Rosa, no? Sí, jo crec que sí. Bé, en canvi, a la Sexta estan de més bon humor al programa de Zapeando que no passa aquest noi. I no perdeu pista del següent acudit sobre catalans que ha fet la model italiana Renata Sanchi. Música de chiste de Renata. Voy a hacer un chiste de catalán que se me va mejor. Okay. Siempre frisando con el drama. Hoy. Entonces va de un catalán, ¿vale? Que abre un cajón y encuentra una tirita. Dice, ¡ah, qué bien, una tirita! Me voy a cortar, así lo aprovecho. ¡Impresionante! Hay una vergonya que están perdiendo los catalanes. He pensat que el seu acudit que afectava tot el país, no? Tota la nostra audiència. Sí, estem que passa que no ha estat molt original, perquè és un acudit, diguem-ne, que diu que som uns garretes. Sí, una merda. Està bé, s'havia de fer. He pensat que el Joel la insultaria públicament a la Renata. No l'insulta ja... perquè automàticament ha anat a Google a buscar una foto i ha dit està bona, no l'insulto. Bé, deixem la tele, passem ara a la FM, a la freqüència modulada, concretament al Tot Costa. Quants anys has de sentir freqüència modulada? Que és el programa que vindrà després d'aquest, perquè l'altre dia, ja sabeu que sempre proven coses noves al Tot Costa, van provar una nova modalitat de fer ràdio inspirada en el cinema mut de Charles Chaplin. El que explica l'Adrià fa posar els pèls de punta, però fins que no ens ho expliquin, jo crec que és prudent no avançar-nos. La ràdio muda. Acabem d'inventar. És que estava esperant que acabéssiu aquest tema. Ja havíem acabat. En què quedem? Vosaltres us estàveu mirant... Per tancar la tertúlia, perquè com que hem començat parlant del Madrid i de Hazard... Sí, bueno, aviam què passa. Trobo a faltar més tertúlies on la gent no sàpiga què dir. Sí. Saps? Sí, perquè sempre, no?, ha estat com solapant-se. Són totes, el que passa és que parlen igual. Però les tertúlies, normalment, tothom perd el cul per dir la seva, no?, per donar la seva opinió. Especialment Pilar Rahola és la reina de les tertúlies. És que si no, no cobres, Ernest. Ja, però sempre hi ha opinió, no?, sempre hi ha alguna cosa a dir. Doncs escolta, no, a vegades és allò de... Està bé. Ara ningú diu res perquè ningú té res a dir, perquè ningú té una opinió ferma sobre aquesta qüestió. Bé, el Tot Costa, seguim en aquest programa perquè, ja sabeu que es diu així, jugant una mica amb el cognom d'un dels seus presentadors, el Jordi Costa. Que en teoria hauria de ser una persona que tingués molt poder de decisió sobre el que es fa o es deixa de fer en el seu programa, però la veritat és que darrerament, tal com comprovareu ara, ha perdut un punt d'autoritat. Què tal? Bona tarda. Avui ha parlat Correa, un dels jugadors més en forma de l'Atlètic de Madrid. Què diu del Barça-Atlètic de Madrid de dissabte? Podem sentir Lautaro, Costa. Ah, Lautaro? Sí. Doncs Lautaro, que tu diguis. A mi me la sobran. No, bé, és que Correa... Ens l'hem carregat perquè no ens interessa. Perquè el que ha dit és que... No havia dit res interessant. No passa, va. Si el col·laborador, el redactor, vol escoltar... L'Arbusà volia Lautaro. Vol escoltar Lautaro, doncs Lautaro. Avui ha parlat Correa. Podem sentir Lautaro, Costa. Bé, anem a Múrcia Connecta, que és la televisió autonòmica murciana. El còmic de la resistència, Jaime Caravaca, es passa l'horari infantil per la barba davant la perplexitat d'una de les reporteres del programa. Don Jaime Caravaca está aquí con nosotros esta tarde. Muy buenas
tardes. ¿Esto quién lo presenta? ¿Fran todavía? Fran, ¿qué pasa, Fran Sáez? Ven aquí, da la cara, que siempre estás mandando a la peña a la calle. Pareces un proseneta de la información. ¡Oh! Así entre Movistar, ¿sabes? Así, a dos manos. Así, mira, así entre Movistar. Así. ¿Sabes lo que pasa? Que primero firmé el contrato y luego me comí las pollas. Dije, tenía que haber sido al revés. Digo, pero... Estamos... Ay, no le hemos dado las instrucciones, ¿eh? Jaime Gravaca, en horario infantil. En horario infantil. Niños, mirad. Vamos a hablar de tu traje, de tu elitismo. ¡Esto es un desmadre! Si la gente ahora mismo sale Pedro Sánchez y dice que la quitéis, te digo yo que hay gente aquí follándose la butaca, ¿eh? ¿Qué difícil lo estás poniendo? Soy un guarro, lo sé. Bueno, va un pelasquitos, un pelasquitos. Bueno, al moment en què la noia diu vamos a hablar de tu traje, de tu elitismo. Quan vol dir estil. Bueno, al final són coses... Si voleu l'elit, de veritat, el tot costa ara mateix a Catalunya Ràdio. Adéu-siau a tothom! Avui ha parlat Correa. Podem sentir Lautaro, Costa.